alumnes de sext de primària d'un col·legi de Jacarilla, a Alacant, treballen diversos aspectes educatius basats en l'última pel·lícula d'Iciar Boyain, també en la lluvia. La conquesta d'Amèrica des de diversos punts de vista, només per a ells, es preestrena esta nit a Alacant. Nosotros hemos venido a conquistar vuestras tierras y enseñaros nuestro idioma y nuestra religión. ¡Corten! ¡No, no, no! És un vídeo promocional de la pel·lícula També la lluvia, fet pels 12 alumnes de sext de primària del col·legi Virgen de Belén de Jacarilla, al Baix Segura. Tenen entre 11 i 12 anys i treballen diversos aspectes relacionats amb la conquesta d'Amèrica. Distintos puntos de vista. Y ahí lo hemos hecho a través de cómics, donde contamos la historia a través del punto de vista de Colón, primero. Luego de los indígenas, que tendrán otra visión distinta. Els xiquets pengen en dos blocs els treballs que fan sobre l'última pel·lícula d'Iciar Boyain, com ara vídeos, còmics, fotografies i retrats. He pintat un dibujo que ha hecho Enrique y he hecho una entrada sobre la violencia a la mujer. Yo he hecho una entrada del maltrato, que son fotos y escrito, y también he hecho un cómic que se llama La voz del indígena. En esta iniciativa participen 20 centres escolars de tot Espanya. Veuran la pel·lícula abans que ningú, crítics de cine inclosos. I ara veuran Lady Gaga actuat esta nit a Madrid en polèmica inclosa.